L'oci nocturn torna avui a Eivissa. Les instal·lacions del Hard Rock Hotel estan preparades per a un concert amb 1.500 convidats, la meitat dels quals podran gaudir del ball a la pista. La majoria dels assistents són sanitaris. I a Magaluf també es fa un concert pilot similar als d'abans de la pandèmia. A la seu del Mallorca Live Summer ja està tot a punt per al concert de Sidoní. Els més joves, encara no vacunats, han hagut de passar una prova d'antígens. Bon vespre. Aquestes proves pilot per reobrir l'oci nocturn arriben en plena investigació pel macrobrot de la Covid-19 originat a Mallorca. Ja són més de 500 els joves contagiats a diferents comunitats autònomes després de fer un viatge d'estudis a l'illa. El govern ja ha detectat el focus del contagi i el situa en un concert celebrat a la plaça de Torres de Palma i en diferents festes celebrades a la costa de Serenal de Llucmajor, tant a terra com a bord d'embarcacions. Els nou hotels en els que es varen hostatjar els estudiants també han estat inspeccionats. I la inclusió de les Balears en el semàfor verd viatger del Regne Unit i que els britànics no hagin de guardar quarantena en tornar a casa seva ha provocat una autèntica eufòria en el segon mercat emissor més important. Les reserves hoteleres s'han disparat especialment a zones com Sant Antoni de Portmany i també a Magaluf. Turoperadors com Jet2 i TUI han començat a activar els paquets turístics a les illes i companyies aèries com EasyJet han incrementat la seva oferta amb milers de seients addicionals. Així i tot, el sector demana precaució i control sobre l'estat sanitari dels visitants. Projecte Home va atendre prop de 1.500 persones per addiccions durant l'any passat. L'entitat ha presentat avui la seva memòria. El 80% de les persones ateses el 2020 varen ser homes. La cocaïna és la droga predominant a les Balears. Daniel Rossinés ha acabat el seu repte de fer la volta a l'illa de Menorca per sensibilitzar sobre la malaltia de l'esclerosi lateral amiotròfica. En 8 dies ha nedat 135 quilòmetres i ha recaptat més de 15.000 euros que es destinaran a projectes d'investigació.